Aquestes són les coses. No ho havíeu pensat mai, oi? Doncs ho he estat pensant molt i molt. Segur que coneixeu el nom de moltes coses. Va, vinga, penseu en mi. Noms de coses. Què és això? Exacte, cadires. Però com sabeu que són cadires? A que totes són semblants. Va, i en què s'assemblen? Serveixen per asseure's, és clar. I la majoria tenen quatre potes i un respatller. És a dir, que tenen una forma molt semblant. Forma. Un moment. La forma, és clar. La figura que tenen les coses, la seva forma. I ens explica com són.